Al segle XVIII, el regne més superb d'Europa s'haurà d'enfrontar a un enemic formidable, el poder del seu poble. Un home empenyarà la nació a enderrocar un rei indecís i una reina menyspreada. De la sang en naixerà una nova república. De la sang de la Revolució Francesa. La Revolució Francesa. L'esgarrifós invent del doctor Guillotin penja sobre París com una advertència. És el càstig per qualsevol que desafiï la revolució. Estrenada amb la sang dels guardes del rei, ben aviat li arribarà el torn al mateix rei. A l'agost de 1792, amb el rei derrocat i la família reial reclosa a la presó del Temple, Robespierre i els jacobins s'enfronten amb els moderats de l'Assemblea, els girondins, per controlar el govern nacional. Pels carrers de París, però, s'estén un nou moviment polític. Com a símbol del rebuig de la tradició aristocràtica, els ciutadans del carrer es neguen a posar-se les culottes, les calces curtes característiques dels aristòcrates. S'autonomenen els sans-culottes, els sense calces. Els sans-culottes es consideraven el veritable poble de França. No eren els més pobres de tots. Eren més aviat artistes i botiguers força benestants, gent així. Però era gent que almenys podia dir que treballaven amb les mans. Pel sans-culotte, el fet de no anar vestits amb les calces, amb les culottes, simbolitza el fet de no ser aristòcrates, de no ser rics, de ser gent del poble. Els sans-culottes assumeixen la direcció de l'Ajuntament de París, mentre que els jacobins i els girondins dirigeixen el país des de l'Assemblea Nacional, que ara anomenen la Convenció. La Convenció malda per dirigir l'exèrcit francès, que va perdent terreny ràpidament davant d'Àustria i Prússia. Mentre lluita contra els enemics al front, el govern revolucionari pren mesures enèrgiques contra els enemics interns, els traïdors monàrquics, que poden lliurar París a mans dels invasors. Detenen i empresonen més de 1.000 persones. Sacerdots, periodistes, homes i dones del carrer. Robespierre es concentra en la crisi interna. Per un amic seu, el ministre de Justícia, Georges Danton, motiva joves i grans a anar al front. És sociable i sorollós, l'antítesi de Robespierre. Ben aviat el nom de Danton se sent per tot París. Danton és tot un personatge. És un home d'una gran vitalitat, grandiloqüent, llibertí i un bevedor empedreït. Tot i que és de classe culta, és un home que, al contrari de Robespierre, es pot identificar físicament amb la gent treballadora, d'una manera que a Robespierre li resulta impossible. A mesura que l'enemic s'acosta, la retòrica ferotge de Danton mobilitza el poble i anima molts homes a anar al front. Hi ha un moment molt famós en què els exèrcits austríacs i prussians els estan envaint, en què es posa davant dels parisencs i comença a cridar «Audàcia, audàcia i encara més audàcia i salvarem la pàtria». És una de les persones que aconsegueix de veritat unir el país en contra de l'invasor. És un moment extraordinari. Amb tants homes que marxen cap al front, París es queda sense defensa. Les presons estan plenes a vessar de presos polítics. Una por inquietant s'apodera de la ciutat. I si no poden contenir aquest nombre creixent de presos? Marat insta els revolucionaris a baixar les presons i matar-los a tots. Els exèrcits enemics avancen cap a París. El poble temia que si arribaven a París i s'unien els enemics acèrrims de la revolució de les presons, el resultat seria terrible. La primera setmana de setembre els arriben notícies desoladores del front. Prússia ha pres Verdun, una ciutat que no és lluny de París. L'enemic només és a uns quants quilòmetres. La por que s'ha apoderat de París esclata. Els sans-culottes entren a les presons i massacren els presos. No deixaran viu ni un sol traïdor.
Els sans-culottes van a les presons, especialment a les presons on hi ha els clergues refractaris, on hi ha nobles, on hi ha presos polítics, i comencen a celebrar judicis improvisats. Eren molt curts i molt sovint simplement acabaven matant-los. Violen les dones i les maltracten brutalment. Esbudellen els clergues, esquarteren els aristòcrates. En qüestió de dies massacren més de 1.600 persones. Quan la notícia s'estén per Europa, els enemics de la revolució reaccionen amb revolució. A l'altra banda del canal de la Mànega, el London Times es fa ressò d'aquesta indignació. Són aquests els drets de l'home? Aquesta és la llibertat de la naturalesa humana? Els animals quadrúpedes més salvatges de l'Àfrica estan per sobre d'aquestes bèsties parisenques de dues cames. La revolució ha agafat un gir definitiu. Fins i tot Robespierre comprèn que les coses han anat massa enllà, que la gent no pot dirigir la revolució per si sola. Necessiten que els guiïn, necessiten una mà de ferro. I amb el poder de les paraules, l'incorruptible es posa al capdavant com l'home que guiarà la revolució. Robespierre, que abans havia defensat una monarquia constitucional, ara està convençut que no hi ha lloc pel rei. Es pren una decisió cabdal. França jutjarà el seu monarca. El veredicte fa temps que està decidit. L'únic que cal acordar és el càstig. Els moderats, els girondins, li volen perdonar la vida, cosa que els deixarà aïllats a la Convenció. Els girondins van cristal·litzar com a facció la Convenció amb el debat sobre el rei. Si bé volien una república, no estaven tan segurs que el rei hagués de morir. Els girondins queden en minoria davant de la crida de sang jacobina. Per què volien matar el rei, els jacobins? Jo diria que el volien matar perquè, com va dir Robespierre d'una manera brillant, cal matar el rei perquè visqui la revolució. Si tenir rei és bo, la revolució és una equivocació. En tots els sistemes sempre hi ha hagut una sola pena per la traïció, que és la mort. Per tant, si el rei és culpable d'haver traït el país en temps de guerra, l'argument és que ha de rebre la pena de mort com a traïdor. El 20 de gener de 1793 declaren Lluís XVI culpable. Li llegeixen la sentència. El rei ha de morir. Aquell vespre reuneix un moment amb la seva família. En veure com ploren, es manté tranquil i els promet que tornarà l'endemà al matí per acomiadar-se. No hi tornarà. No suporta veure la seva família tan angoixada i no vol defallir en el camí a la guillotina. L'endemà un carruatge cobert el porta fins al cadafal. I Lluís s'acosta estoicament a la fulla. Intenta pronunciar un discurs. Confio que la meva mort serà per la felicitat del meu poble, però ploro per França i temo que patirà les ires del Senyor. Però els guardes l'ofeguen amb el redoblament dels timbals. A les 10:22, l'home que un dia va ser rei ha deixat d'existir. A la presó del Temple, Maria Antonieta sent els canons que anuncien la mort del marit.
i cau en la desesperació. Han vessat la sang del rei. Els revolucionaris se senten victoriosos. Però ben aviat els enemics de la revolució també tindran una victòria. La víctima? L'home que exhorta perquè rodin tants caps. Jean-Paul Marat. L'execució del rei Lluís XVI representa la victòria més gran dels revolucionaris. És un moment decisiu en què la jove nació, la República Francesa, neix literalment de la sang. A finals de 1792, els jacobins radicals, convençuts que la revolució corre perill que la sabotegen els traïdors, dirigeixen la revolució amb mitjans cada vegada més radicals. Però els girondins, que representen les zones rurals franceses, volen frenar l'espiral de violència perquè temen que desemboqui en una guerra civil. L'oponent que més es fa sentir, Jean-Paul Marat, critica els girondins amb invectives des del seu diari i esmenta tothom que creu que conspira contra la revolució. Si abans Marat reclamava l'execució de 200 persones, ara vol que rodin 200.000 caps. Si analitzes el periodisme de Marat, hi ha un principi bàsic, que és que ha de ser més extremista que tots els altres i que ha de reclamar que matin gent. Bàsicament, el que va repetint és que només cal que tallin uns quants caps més i tot s'arreglarà. I si no s'arregla, que en tallin uns quants més i ja està. De cop i volta, a París, la gent comença a massacrar altra gent i Marat és el primer que se'n vol endur els mèrits. Però el moviment radical no ha quallat a tot arreu. Fora de París, la gent està indignada davant de l'espiral de brutalitat jacobina i volen que s'acabi aquest bany de sang. I aquest missatge arriba a l'encantadora Charlotte Corday, una noia senzilla però decidida de províncies. Charlotte Corday és una noia normal i corrent de la ciutat de Caen. L'horroritzen les matances que es duen a terme durant el terror i considera, i potser té raó, que Marat n'és un dels responsables principals, que ha estat decisiu en la radicalització de la revolució. El seu amic del poble segueix reclamant més caps. El 13 de juliol de 1793, Charlotte Corday arriba a París. Sap que l'amic del poble sempre té obertes les portes de casa seva, on se'l pot trobar pràcticament a tota hora prenent banys medicinals. Corday entra amb l'excusa que li porta una llista de traïdors que col·laboren amb els exèrcits estrangers per posar fi a la revolució. Marat demana la llista a Charlotte Corday i li promet que els guillotinaran l'endemà mateix. I després de donar-li, treu un ganivet i l'apunyala al pit. El presumpte amic del poble mor a l'instant. La veu irada del seu diari calla per sempre. Quan la revolució es torna tan sanguinària, és molt fàcil dir que va ser culpa seva. Evidentment era el que deien tots els que l'odiaven o que li tenien por. I és un dels motius pels quals Charlotte Corday l'acaba assassinant el 1793 perquè el considera responsable de moltes de les atrocitats que hi va haver. Corday no intenta escapar. El judici no se'n penedeix. Què volia aconseguir amb l'assassinat de Marat? Pau. Ara que és mort, la pau tornarà al meu país. Charlotte Corday és executada ràpidament i el seu somni de pau mor amb ella. Ha mort Marat, l'home, però ha creat Marat, la llegenda. Un pintor revolucionari, Jacques-Louis David, l'immortalitza mort. Es va convertir en un màrtir
es va convertir pràcticament en una figura religiosa. Quan resaven hi havia gent que deia «Cor de Jesús, cor de Marat». Al funeral, per exemple, van posar la banyera on el van assassinar dalt de l'altar, gairebé com si fos un crucifix. Si observem el quadre de David, de la mort de Marat, és evident que el cos de Marat està embolcallat exactament igual que el cos de Crist a les representacions clàssiques de la pietat, quan el baixen de la creu. És evident que hi ha una identificació de Marat amb Jesucrist, de Marat que representa el nou Déu de la República Radical. A Robespierre li fa enveja tanta adoració per Marat. Però, pragmàtic com sempre, centra l'atenció en temes més urgents. Perquè, tot i que Marat és mort, encara queden veus que clamen sang, sang reial. Som a l'antesala de la mort de la Conciergerie. 8 mesos després de l'execució del seu marit i pocs dies després de la mort de Charlotte Corday, i empresonen Maria Antonieta en una cel·la horrorosa, completament sola. Una de les coses pitjors que li passen a Maria Antonieta després de l'execució de Lluís és que la separen dels fills. Els seus fills eren el que més li importava, i sabia que els revolucionaris maltractarien el seu fill fins que oblidés que un dia havia format part de la reialesa. I tenia raó. Al cap d'un parell d'anys, el seu fill va morir a conseqüència d'uns maltractaments i un abandonament terribles. Maria Antonieta, que havia arribat a ser tan presumida, té 38 anys, però la revolució l'ha fet envellir molt. Maria Antonieta havia estat una dona molt bonica i elegant. Però des de la revolució, des del 88 o 89, es va aprimar. Se li van tornar els cabells blancs i va abandonar tota mena de coqueteria. Es va aprimar moltíssim. Quan va arribar al judici estava irreconeixible. La jutgen el 15 d'octubre. L'acusen d'alta traïció i de delmar l'erari públic. Les proves que ofereixen són rumors obscens i venjatius. I afegeixen un altre càrrec a la llista. L'acusen de cometre incest amb el seu fill. Aquí Maria Antonieta s'alça per defensar-se. Apel·lo a la consciència i als sentiments de totes les mares aquí presents. Us demano que declareu si n'hi ha cap de vosaltres que no s'estremeixi davant la idea d'aquests horrors. I en aquell moment hi va haver un canvi d'actitud perquè totes les dones s'hi van sentir implicades i es van adonar que havien anat massa lluny amb aquelles acusacions. Amb aquesta onada de simpatia, Maria Antonieta encara té esperances que la deportin a Àustria, però les perd quan llegeixen la sentència. L'espera el mateix destí que el seu marit. En certa manera, Maria Antonieta ja estava condemnada des del començament. Simbolitzava una aliança amb Àustria, que havia resultat un fracàs per França. Havia estat motiu d'escarni amb el seu marit per l'aparent fracàs sexual del matrimoni. I personificava la cultura de la cort en una època en què la gent començava a veure la cultura de la cort com una cosa completament corrupta i nociva pel país. Per tots aquests motius l'odiaven com no havien odiat mai cap reina a França. La detestaven, l'abominaven. Des de la cel·la, Maria Antonieta escriu una carta de comiat als seus fills i parents i els promet que serà valenta. Li tallen els cabells llargs i grisos per preparar-la per l'execució. La lliguen de mans. En sortir de la presó s'espera un carruatge, però es troba un carro obert. Té l'esperança que quan la portin a executar rebrà el mateix tractament que el rei, que anirà amb un carruatge tancat perquè la gent no la vegi. Però la fan pujar a un carro perquè la gent la pugui amenaçar i insultar.
És l'ombra de la sobirana que va ser un dia. Però Maria Antonieta manté la dignitat d'una reina mentre li fan recórrer els carrers de París. Li llegeixen el nom i els càrrecs en veu alta. Ha mort l'última reina de França. Uns quants dies després d'innombrables execucions més, un membre de la Convenció Nacional es lamenta de tantes morts gratuïtes en veure que perden un company rere l'altre a la guillotina. La revolució és com Saturn que devora els seus fills, afirma. Danton li respon amb menyspreu. La revolució, amic meu, no es pot fer amb aigua de roses. El vessament de sang tot just comença. Al setembre de 1793, ja fa 4 anys que dura la revolució i França està dividida. Hi ha una insurrecció violenta a les províncies i pèrdues gravíssimes en la guerra contra Europa. En una desfeta cabdal, l'armada britànica pren la ciutat portuària de Toulon. Europa es menja les fronteres de França. França és el país més gran de l'Europa occidental i el més poblat. Ha estat la potència militar més important. I, evidentment, quan va començar la revolució, molts dels seus enemics tradicionals i també molts dels seus aliats tradicionals van pensar que era l'oportunitat, potser no de quedar-se amb una part del seu territori, però sí d'enriquir-se a costa seva i de debilitar-la de manera permanent. França està aïllada enmig d'Europa. La Gran Bretanya la bloqueja. Àustria i Prússia l'ataquen i l'envaeixen. El poble de París viu amb la por que la victòria de la contrarrevolució acabarà en un bany de sang. Danton i Robespierre, els oradors estrella de la Convenció, s'adonen que han de fer alguna cosa per salvar la revolució. I convencen els seus companys d'instaurar una nova forma de llei marcial. És hora que tots els francesos gaudim de la sagrada igualtat. És hora d'imposar aquesta igualtat mitjançant actes exemplars de justícia sobre traïdors i conspiradors. Fem que el terror sigui l'ordre del dia. Així comença un nou capítol de la revolució. Un període de repressió violenta anomenat el terror. En un canvi radical, els revolucionaris suspenen la nova Constitució i tots els drets que havia de garantir i envien espies de la policia per tot el país. Tots els sospitosos d'activitats contrarrevolucionàries els detenen, els jutgen ràpidament i els envien a la navalla nacional. El regne del terror el van concebre com un govern d'excepció. El que entenien per terror era sembrar el terror en els cors dels enemics de la república perquè s'espantessin. O si no, els detenien i se'n desfeien. La més mínima sospita pot enviar qualsevol al cadafal. Polítics que diuen una paraula amable sobre el monarca difunt. Tothom que utilitzi les fórmules de senyor o senyora en comptes de la nova fórmula, ciutadà. A l'aire respira la paranoia. Veïns que denuncien veïns. El sotregueig constant dels carros de la mort que ressonen per tot París. L'execució és una daga que penja sobre tots els caps. Sabem que a París hi ha força espies de la policia, per tot arreu, a la cua del pa escoltant què diuen les dones. I si no els agrada què diuen, les denuncien. Et podien lliurar per queixar-te del preu del pa, però també si consideraven que no mostraves prou entusiasme per com anaven les coses i pels avanços de la revolució.
En resum, qualsevol comentari que fessis et podia ficar en un embolic. La Convenció crea un tribunal revolucionari que du a terme judicis i execucions amb una eficiència implacable. Per consolidar el poder, formen un organisme integrat per 12 homes que anomenen Comitè de Salvació Pública. Al final van haver de delegar el poder a un grup més petit, i aquest grup és el que es va anomenar Comitè de Salvació Pública. Al final eren 12 persones que dirigien França com una dictadura col·lectiva. Amb el domini de l'oratòria i les seves idees revolucionàries, Robespierre ben aviat s'alça com la veu més forta del comitè. I és una veu que reclama més sang. Una de les paradoxes de la vida política de Robespierre és que al principi és un detractor aferrissat de la pena de mort. I evidentment després li retreuen quan més endavant defensa el terror i la guillotina amb la mateixa passió. No els va arribar a respondre mai del tot, a banda de dir que els temps canvien. La revolució ha endurit Robespierre. Si abans havia estat un defensor a ultrança de la llibertat de premsa, ara torna a introduir la censura, un vestigi de l'antic règim. I no s'immuta quan un dels revolucionaris més radicals, Jacques-René Hebert, proposa un nou programa: la descristianització. Quan la crisi de la guerra i la rebel·lió interna arriba al punt més àlgid, la gent comença a dir: l'arrel de tots els problemes són els sacerdots, és la religió. I el que hem de fer per protegir-nos dels enemics de la revolució és destruir el poder de l'Església Catòlica. La religió no és res més que superstició i fanatisme i, per tant, l'hem d'extirpar d'arrel. Canvien de nom els carrers que tenen noms de sants. Destrueixen els símbols religiosos i els substitueixen per un nou sant, Marat. L'Església es va convertir simplement en l'enemic dels revolucionaris radicals. Van despullar les esglésies i les catedrals dels altars, van trencar els vitralls, van destrossar les estàtues, es van endur totes les riqueses de l'Església. Evidentment, per l'opinió europea, això encara era més espantós que la mort del rei i tot. Ni tan sols el calendari cristià en surt indemne. Els anys ja no es numeren a partir del naixement de Crist. Des del setembre de 1792 es numeren a partir de l'enderrocament de la monarquia. Ara som a l'any 1. Canvien el nom dels mesos d'acord amb les estacions. Juliol passa a ser termidor i abril, floreal. Els mesos es divideixen en 3 setmanes de 10 dies. El calendari revolucionari el van concebre com una arma en contra del cristianisme, en contra de la fe cristiana. Evidentment, amb una setmana de 10 dies ja no hi hauria més diumenges. La gent ja no sabria quin dia era diumenge. Per això ho van fer. El terror s'estén per França. Les insurreccions les aturen amb una crueltat despietada i implacable. A la ciutat de Lió, on els contrarrevolucionaris van guanyant terreny, el Comitè de Salvació Pública estableix un exemple brutal. Lliguen centenars de rebels, els fan anar fins als camps i els executen en massa. A l'oest de França, la regió de la Vendée s'ha convertit en un baluard contrarrevolucionari. Lliguen els rebels i els clergues tots junts, els embarquen i després els ofeguen sense compassió. Només a la Vendée maten 100.000 persones. A París la guillotina baixa a un ritme cada cop més frenètic. Però els exèrcits francesos per fi comencen a veure victòries al front. A les ordres d'un jove comandant anomenat Napoleó Bonaparte, l'exèrcit francès obliga l'armada britànica a fer una retirada desmoralitzadora a Toulon. La revolució agafa embranzida. Robespierre és el zenit del poder. S'ha enfrontat als enemics de la revolució i s'ha assegurat el triomf mitjançant el terror. Durant un quant temps, el terror va ser un mitjà molt efectiu per cohesionar el país, per cohesionar el govern, i per lluitar en el que no deixava de ser una guerra amb diversos fronts.
El front oriental, el front meridional en contra dels enemics externs i també una guerra civil a la Vendée, que va ser la més sanguinària de totes. Una guerra civil en contra dels girondins i altres revolucionaris que s'havien girat en contra del govern de París. El terror ha aconseguit els seus objectius, però no s'atura aquí. I no s'aturarà fins que no devori l'home que l'ha desencadenat. Maximilien Robespierre. Amb la sang del terror, Maximilien Robespierre ha salvat la revolució. Un exèrcit amb noves forces repel·leix els atacs de la frontera i pràcticament han sufocat totes les veus dissidents. A la cúspide del poder, Robespierre somia en una fita encara més elevada, la de fer servir el terror per conformar una nova societat. Una república de la virtut. Quan diu virtut, es refereix a virtut cívica. És un actiu cabdal per Robespierre. Per exemple, no pots ser un ciutadà virtuós limitant-te a baixar el cap i obeir la llei. Has de participar activament en la tasca de l'Estat i això, segons Robespierre, comporta destruir els enemics de l'Estat. El 5 de febrer de 1794, Robespierre pronuncia un discurs en què esbossa aquesta filosofia. El terror sense virtut és fatal. Però la virtut sense terror és inútil. Associa el terror amb la virtut. Comença pensant el terror com un instrument amb què es pot crear virtut. Però no tothom hi està d'acord. Danton considera que la revolució no va pel camí correcte. Ell i els seus seguidors, els dantonistes, creuen que ja és hora d'aturar el terror. Ja ha servit el seu propòsit i s'arrisquen que el foc acabi devorant els mateixos revolucionaris. A la primavera del 1794, les coses comencen a millorar. L'escassetat d'aliments ja no és tan greu i l'ofensiva militar va millor. Danton el que diu és que cal repensar el govern, que han de passar una mena de normalització. Robespierre considera que és massa aviat. Danton comença a organitzar un grup per defensar que haurien de finalitzar el terror. Robespierre ho veu com una amenaça directa contra el govern. No ho veu com una diferència d'opinió sobre la direcció de la política. Ho veu com una traïció en potència. I a la República de la Virtut de Robespierre només hi ha una resposta possible davant d'una traïció. Reuneixen els dantonistes i els sentencien a mort ràpidament. Robespierre, que ha enviat milers de persones al cadafal, no suporta la sang de les execucions. No assisteix a la decapitació dels seus antics amics i aliats. En acostar-se a la guillotina, Danton crida: L'únic que em sap greu és anar-me'n abans que aquesta rata de Robespierre. Un cop eliminat els dantonistes, Robespierre llança a França un període encara més sanguinari, encara més terrible. El Gran Terror. El Gran Terror és l'última fase del terror, de la primavera fins a l'estiu de 1794. És un període en què el ritme de les execucions s'accelera moltíssim i en què l'atmosfera de paranoia, especialment a París, però també a tot el país, comença a créixer de manera exponencial. El nombre d'execucions arriba a ser de gairebé 800 al mes. A París, cap al final, més i tot. El botxí de París té més feina que mai. Però el 6 de juny de 1794, els carros s'aturen. La guillotina penja en silenci. Robespierre ha decretat una nova festa religiosa. La festa del Ser Suprem. Vol substituir l'antic déu catòlic per un nou déu. La deessa de la raó. Robespierre no va ser mai ateu, mai va fer costat a les polítiques atees. Creia que la gent necessitava una divinitat en què creure. I va ajudar a impulsar aquest culte del Ser Suprem amb un muntatge extraordinari a París. Diria que va ser pel juny de 1794 que va fer cantar uns cors vestits de blanc i va fer construir com una mena de turó de cartró pedra al centre de París. I al moment culminant de la cerimònia, Robespierre va aparèixer dalt de tot del turó vestit amb una toga i va començar a baixar. I em sembla que en aquest moment molta gent devia dir: però qui es pensa que és? Que es pensa que és Déu? Que es pensa que és el rei?
A mesura que el Gran Terror cau en una espiral descontrolada, els companys de Robespierre consideren que amb la festa del Ser Suprem s'allunya definitivament del reialme de la realitat. Hi ha gent que creu que Robespierre ha adoptat una posició tan extremada i tan poc raonable que ja no hi ha marxa enrere. Consideren que s'ha deixat endur pel fanatisme i n'hi ha que simplement pensen que s'ha trastocat. Un cop més, les sospites de Robespierre es giren en contra dels qui té més a prop. El 27 de juny, ara el 9 de Termidor, apareix a la Convenció i pronuncia un discurs ple d'amenaces. És l'últim discurs que farà. Robespierre comet un error tàctic perquè entra i anuncia que té una altra llista d'enemics de la República, però no els l'ensenya. Per tant, tothom té por que hi pugui ser. I quan torna l'endemà per donar la llista, el detenen abans no pugui dir res. Un cor de veus inesperat l'interromp. L'obliguen a callar. Els diputats el declaren fora de la llei i l'expulsen de la Convenció. Porten Robespierre i diversos dels seus seguidors a l'Ajuntament, on queden sota custòdia durant la nit. D'hora al matí se senten uns trets. Els guardes van corrents a la segona planta. En obrir la porta es troben una escena esgarrifosa. Un dels aliats de Robespierre s'ha llançat per la finestra. Un altre s'ha disparat al cap i troben Robespierre mig inconscient amb una ferida de bala a la cara. Té la mandíbula destrossada pel que sembla que ha estat un intent de suïcidi. Robespierre passa les últimes hores ajagut a la taula del Comitè de Salvació Pública, a la mateixa habitació des d'on ha dirigit el terror fins a aquest extrem tan cruent. Mentre els antics companys el ridiculitzen i l'insulten, Robespierre no els pot contestar. Han fet callar el gran mestre d'oratòria. A la presó de la Conciergerie, on el va precedir l'última reina de França, preparen Robespierre per la navalla nacional. El seu company de cel·la, el revolucionari Saint-Just, assenyala un quadre dels drets de l'home i diu: almenys vam fer això. Robespierre ha liderat una revolució i ha canviat la faç de França. Ha reordenat la societat i ha concebut un sistema sanguinari i tirànic per assegurar-ne l'èxit. Però estava destinat a ser-ne una de les últimes víctimes. Tothom té moltes ganes que s'acabi el terror, però ningú acaba de saber ben bé com fer-ho. I al final resulta que l'únic que farà que acabi el terror, i pel que sembla l'únic en què es posen d'acord, és en la caiguda de Robespierre. El 27 de juliol de 1794, la guillotina cau sobre l'incorruptible. I es vessa l'última sang del terror. El terror mor amb Robespierre, però la revolució no. Els drets de l'home, la democràcia, la nova república. Aquestes fites de la revolució perduraran molt més que els revolucionaris. França entrarà en un període d'incertesa paralitzada entre la por d'un altre terror, o pitjor encara, un retorn a la monarquia opressiva que el va precedir. Hauran de passar 5 anys d'estancament abans que el poder no es torni a consolidar en mans d'un sol home: Napoleó Bonaparte. Els historiadors no es posen d'acord sobre la fi de la revolució. Alguns consideren que va morir amb la pujada al poder de Napoleó. D'altres sostenen que la revolució va perdurar fins ben entrat al segle XIX. La revolució va ser el primer model perdurable d'un poble que es feia càrrec del seu propi destí. La idea que els súbdits de la monarquia més antiga, més arrelada i més majestuosa d'Europa poguessin decidir reescriure completament la seva història va ser un fet que va tenir un ressò extraordinari. La revolució va estripar l'antic teixit d'Europa i va alterar per sempre
el rumb de la civilització occidental. La pregunta que planteja la Revolució Francesa és quanta violència està justificada per arribar a una societat millor. El poble té dret a enderrocar el que considera un sistema injust i substituir-lo pel que està convençut que és un sistema més just? Quanta violència està justificada per fer-ho? És una pregunta que avui en dia encara no hem resolt. Mentre Robespierre i els seus companys conduïen el país cap al futur, molts es devien preguntar què en resultaria de tot plegat. Més de 200 anys després del naixement de la República Francesa, el fantasma de Robespierre plana sobre les revolucions, des de Rússia fins al Vietnam, de la Xina fins a Llatinoamèrica. Els experiments francesos amb la democràcia van inspirar models d'arreu del món. Allà on la tirania aconsegueix el poder, el clam per la justícia, per la llibertat, la igualtat, la fraternitat i la revolució són eterns.